Hola, cocodrilos. Voleu saber què ha fet el guanyador del porra? Doncs anem a fer el sorteig. Aquí tinc els 4 noms. Aquest cop, en vez de robar-los, els doblegaré. Vale, i ara a buscar una mà innocent. Aquí tenim el mà innocent. Espera. Va, agafa'n un. Però aquest, tu també vols sortir? I el guanyador és la Cristina Roure. Enhorabona, Cristina. Tens una copa gratis.